Saludem, esperem que ara ens acompanyi la tecnologia, el Germán Domínguez, No te me'n vagis, Germán, que sisplau. és membre de la comissió permanent del Baix Llobregat del Sindicat Unió de Pagesos i el referent del sindicat aquí a la nostra àrea metropolitana. Molt bona tarda, Germán. Bona tarda. Estem aquí arribant ara a Passeig de Gràcia. Com podeu veure, tota la gent aquí ens està rebent. Portem tots els companys a darrere, no ho sé, però pràcticament uns 1.500 tractors. I doncs bé, ara arribem ja al nostre punt final. Déu-n'hi-do coordinar totes aquestes marxes que han vingut de tot Catalunya. S'esperava que a partir de les 4 us pogués rebre el president, però clar, amb tanta tracturada arribar a Catalunya logísticament també Déu-n'hi-do, no? Exacte, sí, al final hi ha moltíssima organització, hi ha companys que han sortit de molt lluny de Catalunya a les 5 del matí i coordinar-ho tot és difícil, però bueno, al final s'aconsegueix i arribarem a intentar aconseguir els nostres objectius. Germán, sé que és difícil de resumir perquè és un cúmul de factors el que us ha fet sortir els treballadors del camp al carrer, però què diries que són les vostres principals reivindicacions d'aquesta revolta pagesa que esteu protagonitzant avui? Doncs principalment els factors són tota la paperassa que ens imposen des d'Europa, la restricció dels productes fitosanitaris, els baixos preus dels nostres productes, tota l'entrada de productes de països tercers sense cap control fitosanitari, el tema de la sequera, que ens garanteixin aigua de qualitat pels nostres cultius, el relleu generacional. Podríem estar una bona estona enumerant coses que necessitem i ha de ser ja. No ens podem permetre perdre més temps, si no el camp es mora, no hi ha relleu generacional i això s'ha de fer atractiu perquè el jovent entri i ens ajudi, perquè al final pocs pagesos no poden portar tot el territori. És aquesta principalment la nostra reivindicació. Clar, no és el teu cas, Germán, que ets jove, però entenc que és un sector, el del camp, que s'està envellint. En aquest sentit, com us podria ajudar l'administració al relleu generacional? Mira, al final jo en tinc 28 anys, soc dels més joves i per això estic aquí, per intentar defensar el futur d'altres companys que puguin entrar més endavant. La mitjana d'edat està en els anys del camp, està amb 55-60 anys. I això és un problema. Tenim el sector molt envellit, sense treure l'importància a la feina que fan els nostres companys d'edat més avançada. Però al final l'administració ha de fer que això sigui atractiu. I quants més papers ens posen i més complicacions, és tot el contrari. Però això de la paperassa que us obliguen a fer, quina paperassa us obliguen a fer? És això que no ho entenc. Et parla el Xavier Serrat, un dels nostres tertulians, Germán. Sí, doncs des de fer els controls de fitosanitaris que ho hem de fer, apuntar-ho diàriament, això està molt bé perquè al final nosaltres produïm aliments i hem de donar una garantia alimentària, però el problema és que ens demanen que ho hem de fer a través d'un ordinador, a través de l'internet i deixar-ho registrat en unes plataformes que ens volen donar. El problema és que si tenim el sector tan envellit, hi ha gent que no sap fer servir un ordinador, hi ha gent que no està preparada, el sector no està preparat i no podem començar al revés. Està bé totes aquestes coses que hem de fer, però fem-les en condicions, no com ells volen. Però, escolta, hi ha una cosa que dius, la qüestió sanitària, la inspecció sanitària, que segurament l'heu de passar també, no? Però l'heu de pagar vosaltres o la paga l'administració? No, tots aquests papers que hem de fer, tot això ho paguem nosaltres. Tot això surt dels costos dels nostres productes. Exacte, penso que hauria de ser l'administració, no? Que ho pagués. Exacte, o sigui, al final la nostra reivindicació és que és feina que ha de fer l'administració i els hi estem fent nosaltres. Estic completament d'acord amb vosaltres. Sí, però un segon, vale. Perdona, que no t'escoltava. No, dic que estic completament d'acord amb vosaltres, que ha de ser l'administració que ho ha de fer tot això, no vosaltres. Exacte, o sigui, estem presentant tots els papers de la feina que han de fer ells i els estem traient feina i al final el que aconseguim fent això és que no surtin dels despatxos i facin normatives que estan fora de lloc, que no són amb la realitat del nostre dia a dia.
Germán, et truquem des de Rubí. No sé com de familiaritzats estareu amb la nostra zona. Aquí els Vallesos som terra bàsicament d'indústria, tot i que hi ha un lloc també per l'agricultura. De fet, des de Unió de Pagesos ens informeu que hi ha aproximadament un centenar dels tractors que han sortit avui venen d'aquí, del Vallès Occidental i del Vallès Oriental. Més o menys, com és el món del camp aquí al Vallès? Bueno, aquí al Vallès els companys fan més cereal que horta. Tenen la mateixa problemàtica, al final també estan dins de la PAC, tenen que fer tots aquests papers administratius igual que si fos de la horta i al final, doncs, si avui som tanta gent al carrer és perquè alguna cosa està passant, és perquè l'administració no ho està fent bé i el que demanem és que hi hagi un conseller que es dediqui a agricultura, no a acció climàtica, medi ambient i fauna, que està bé que hi hagi aquest departament, però necessitem un conseller que defensi exclusivament l'agricultura, que és un sector molt, molt gran. Tens tota la raó. Ara, Germán, estava escoltant tots els cotxes, el xivarri que s'està fent. Heu rebut un suport pràcticament unànime a nivell dels partits, per suposat, però també de la gent que s'ho està saludant segons entreu allà a Barcelona. Suposo que això doncs, us agrada i us dona força si us fa pensar que esteu en lo correcte, no?, en aquesta manifestació. Totalment. Veure tota aquesta gent aquí avui, que ha sortit de les seves feines, o de casa seva, o del sofà, o d'on sigui, per apoyar, i els veus que estan aplaudint, estan amb el somriure. A part de que fa goig veure un tractor dins de la ciutat, jo crec que ens estan entenent, saben el que estem demanant, i com a mínim els propers dies, quan vagin a comprar aquests productes, miraran una mica o pensaran en la queixa que hem estat fent aquests dies. Saps què passa, el problema? Que la gent es pensa... Perdona? El problema és que estem mal informats. I només pensem que vosaltres demaneu la subvenció, que us subvencionin. I m'estàs dient coses que no em parlen de subvenció. En absolut. Em parles de deures que ha de fer l'administració. I això ja m'agrada més. Ja m'agrada més. M'agradaria poder treballar la meva feina sense dependre de cap subvenció. Àngela Marina. Ojalà no pogués dependre de cap subvenció, perquè el que et fan les subvencions és lligar-te. Sí. I és el pitjor que podem fer, dependre de les subvencions. Tens tota la raó. Mira, et diré una cosa, us he d'agrair una cosa. Jo ahir estava a Perpinyà i baixant em vaig trobar amb l'embús. No m'ho vaig prendre malament, però gràcies a vosaltres, vaig conèixer l'Empordà, l'Alt Empordà, el Baix Empordà, com a mínim les carreteres. M'ho vaig passar bé, t'ho asseguro. Gràcies. Molt bé, sabem que aquests dies podem fer emprenyar una mica la gent, però és l'única manera que hi ha que ens escolti. Tens tota la raó. I entenem que estiguin del nostre costat i demanar disculpes per tot aquests embussos que estem fent a la ciutat, però crec que ara mateix això és el de menys. No, una protesta sempre comporta això. Que sempre comporta que per això és la protesta, perquè la gent ho sàpiga i estigui a favor d'un. També pot haver algú que estigui en contra. No t'ho nego, Segur. No t'ho nego. Bueno, ara mateix acabem d'arribar, que hem parat els tractors, estem aquí ja en cantonada en Passeig de Gràcia i ara la gent ens està rebent i així podeu veure una mica com està això. I tant que sí, les imatges, moltes gràcies per aquestes imatges, Gerard, perquè Déu-n'hi-do són molt acollidores, es veu la gent com us saluda i especialment ara que ja s'han parat i es veu força atapeïda aquesta via. Sí, hem arribat ara a la plaça d'aquí de Passeig de Gràcia. Allà hem parat els tractors. Sí. Molt bé. Aquí estem. Jo vaig escriure. Tinc que haver d'una furgoneta. Perfecte. Sí. Aquí a Passeig de Gràcia, aturats. Germán Domínguez, membre de la Comissió Permanent del Baix Llobregat de Unió de Pagesos, moltíssimes gràcies per connectar amb Ràdio Rubí, per explicar-nos aquí l'última hora d'aquesta protesta i estarem molt pendents de les reivindicacions dels pagesos i dels treballadors del camp. Una abraçada. Germán, salut i força a la lluita. Gràcies per fer d'altaveu de les nostres problemàtiques. I tant que sí, cap problema, que vagi molt bé. Molta sort. Vinga, igualment. Merci.